En aquest vídeo parlarem de la pestanya Propietats. Primer dir-vos que la pestanya Propietats la trobareu a la cantonada i dintre de la pestanya Propietats el que veiem pot variar en funció de quina és l'eina que tingui agafat. És a dir, la pestanya Propietats parla de l'eina que tens a les mans. En aquest cas, com veieu, jo tinc l'eina Selecciona i dintre de l'eina Selecciona doncs, hi ha dues possibilitats. La possibilitat de seleccionar un únic objecte, que és la que tinc seleccionada al mateix, o bé la possibilitat de seleccionar diversos objectes al mateix temps, que seria aquest altre. Bé, altra cosa que podem definir des d'aquí són propietats de la pàgina. Com només tinc l'eina Selecciona, doncs, si aquí doncs, canvio, per exemple, el fons, com veieu, la pàgina adquireix un fons diferent. I també l'opció aquesta d'amaga el primer pla, el que ens permet és treballar sobre el fons, fer modificacions sobre el fons. Cada pàgina del nostre document llarg té dues capes. Una primera capa on normalment treballem, que és la capa de sobre, i després tenim el fons. Bé, doncs, si nosaltres fem clic aquí, fixeu-vos en l'indicador d'estat, ara mateix estic treballant a la capa de dalt, però si faig clic aquí, llavors estic treballant sobre el fons. Jo podria tenir un objecte, per exemple, inserit a la pàgina, a la capa de dalt, per exemple, imagineu-vos això. Faig un objecte, el faig amb el llapis intel·ligent, per exemple. Molt bé. Llavors ara jo puc anar i mirar el fons. Com veieu, l'objecte desapareix. En realitat no és que hagi desaparegut, sinó que estic ara al fons i jo l'objecte l'havia fet a la capa de dalt. Si torno a fer clic aquí, apareix. Després, la darrera opció és expandir la pàgina automàticament. Això vol dir que quan jo m'apropo amb l'escriptura al marge, la pàgina es va fent gran a mesura que jo vaig escrivint. Molt bé, com us deia, si canviem d'eina, canvia totalment la configuració. Doneu-vos compte que ara jo he agafat el llapis i abans tota aquesta consola de dalt no la tenia l'eina Selecciona, per tant em parlava de la possibilitat de seleccionar un o diversos objectes, però ara com tinc el llapis, doncs tinc la possibilitat de fer el traç més gruixut o menys, també tinc la possibilitat de canviar si el traç el fas continu o el faig discontinu, a puntets o el que sigui, i també tinc la possibilitat de canviar entre els diferents tipus de rotuladors que tinc. El llapis sòlid normal, el marcador fluorescent, el llapis de perfil, el llapis d'ombra, és a dir, que puc canviar entre... Tinc totes les possibilitats de treballar sobre aquesta eina. Com veieu també, si agafo, per exemple, l'eina Ompliment, doncs ara canvia, parla de les propietats de la pàgina, això ho tenim sempre, però també ara m'està parlant de l'eina Ompliment, com vull fer l'ompliment, si és ompliment sòlid o és ompliment transparent, o no vull cap tipus de color d'ompliment, etc. Cada eina que agafem canviarà la configuració que tenim a la part de dalt.